Què li diríem a algú que està passant aquest procés? No ho sé, jo no estic per donar consells. El que li diria doncs, és que és una situació molt dura, perquè és veritat, al moment que et diuen del nom càncer, doncs jo em vaig espantar molt, la realitat és aquesta. Jo el que vaig fer, jo només puc dir el que jo vaig fer, que és intentar informar-me dels professionals, que per sort tenim uns metges, uns oncòlegs, uns uròlegs en general, que són genials i que gràcies a aquesta gent ens mantenen vius. Doncs jo vaig intentar informar-me, vaig intentar sempre tirar endavant, vaig intentar pensar que me'n sortiria. Vull dir, cada persona, cada ser humà reacciona de forma diferent, per tant no hi ha res establert ni hi ha res matemàtic, no? Però sí que és veritat que jo vaig intentar moure'm, intentar tirar endavant, intentar demanar, intentar fer esport, no? En aquest cas. I bueno, res, i que molta sort a tots, molt agraït a tots els metges, a tots els oncòlegs, a tots els uròlegs, a tota la gent que em va cuidar, que gràcies a vosaltres estem vius, o sigui que res, espero que ens puguem veure algun dia, i qualsevol cosa, aquí estem, encara com veieu gas a fons.